Més coses, la plaça de Cort ha estat l'escenari d'una concentració en contra de l'energia nuclear. Els manifestants també han expressat el seu condol i solidaritat a la població afectada per l'accident nuclear de Fukushima, al Japó. 5 entitats ecologistes, amb el suport de sindicats i alguns representants polítics, han convocat la protesta per expressar el seu rebuig cap a l'energia nuclear. Mitjançant un manifest, han sol·licitat un pla energètic que reculli el tancament gradual de les centrals nuclears de l'Estat. A més, reclamen que no es prorrogui la vida de les plantes valencianes de Cofrentes, així com el tancament immediat de Garoña. Insten també els partits polítics a inclinar-se cap a les energies renovables. Nosaltres aquí intentant que en el debat energètic previ a les eleccions els partits incloïn el tancament progressiu de la central tèrmica del Morterà, que és l'única que funciona en carbó. És veritat que de moment aquí no tenim nuclear, però serem aviat consumidors d'aquesta energia quan tinguem la connexió amb el cable elèctric. La primera central nuclear espanyola va començar a funcionar l'any 1969 a Guadalajara, un model energètic definit pels experts com el més net. Veiem aquelles torres de refrigeració que no es veuen a Japó, perquè és un model diferent, i allà surt un fum que és vapor d'aigua. Si compares amb una tèrmica, doncs en el millor dels casos és CO2, que va afectar l'encalentiment global, i en el pitjor dels casos, cas de gasoil o de carbó, a part del CO2 hi ha contaminant, partícules que se filtren, que t'envies i tal. Un tema a part són els residus que genera i que a dia d'avui encara són motiu de controvèrsia. A Espanya, el debat se centra en l'esperança de vida de les centrals. Les construïdes durant els anys 70 estan ara sota sospita. Plantes dels anys 80, per tant 10 anys posteriors, tipus Vandellòs, tipus Ascó, ja tenen aquest altre disseny que en teoria no depèn tant, també depèn del sistema de refrigeració, però no té tanta demanda de potència elèctrica per refrigeració. Ara bé, l'energia nuclear du implícit un risc. Qualsevol accident, per puntual que sigui, pot suposar una catàstrofe. El que està clar és que les plantes no són invulnerables i llavors un esdeveniment tan important com el que ha passat ens ha mostrat que efectivament tot té un límit i les coses aguanten fins a per allà on estan dissenyades. A Alemanya, la cancellera Angela Merkel ja ha ordenat el tancament temporal de les 7 plantes més antigues construïdes abans de 1980. Per la seva banda, el govern espanyol ha demanat un informe complet al Consell de Seguretat Nacional per valorar la continuïtat o no de les 6 centrals del país.